Bona tarda. La meva presentació es basarà sobretot o bé inspirada per un discurs, unes impressions, unes reflexions, uns apunts sobre les relacions que tenen les llengües entre elles i la nostra relació amb les llengües. Cert que venen a ser pistes de treball, futurs camps d'estudi en els quals tots els àmbits venen a barrejar-s'hi, a combinar-s'hi, com la sociolingüística, la sociologia i la lingüística, tinc ganes de dir. I intueixo que demà, a més, vist que parlaré bastant d'Andorra, el senyor Balleres us en dirà més o avui ens... En fi, tenim aquí una exautoritat, com va dir, però en fi, és una presència per mi realment molt preuada a la sala. Doncs català i educació plurilingüe, com a eina de relació intercultural, això ja us imagineu que ens ha portat per branques diferents i reflexions diverses. Cert que ens centrarem en aquest espai, que creu el coneixeu, que és l'espai català transfronterer, on tenim part de la província de Girona, Lleida, l'espai nord-català i, evidentment, tocant entre ells dos l'espai d'Andorra, que a mi personalment em genera aquesta reflexió de la qual jo ara mateix us parlaré i procuraré il·lustrar. A veure, context i entorn. Ara, si ens haguéssim de centrar en Andorra, us he posat passat i present del plurilingüisme d'Andorra i dels ciutadans andorrans. El que hem de tenir en compte són una sèrie de fets, d'elements que venen relacionats amb la història i amb el nostre present, és a dir, amb el nostre país. Aquí dic nostre perquè ja... Perdó, dic nostre, però us hi podeu sentir també, no? Inclòs. Doncs, història, relacions amb els estats veïns, perquè ho dèiem abans a taula, voteu bé, sisplau, perquè qui votareu serà el nostre proper copríncep Andorra. Doncs, què vull dir amb això? Vull dir que des de temps remot, i ben abans del segle XIII, els pariatges, Andorra està acostumada, condicionada a parlar, moure el cap d'un costat, canviar de llengua, quedar-se aquí, fer-ho amb la seva pròpia llengua, i moure el cap de l'altre costat i canviar un altre cop de llengua. Doncs aquí ja estic parlant de tres llengües, el francès, el català i el castellà. D'acord? Doncs no dic que venim condicionats, però aquesta omnipresència, i presència forta també, podem dir, ens ha modelat i ha generat que som trilingües per naturalesa, que ho vulguem o no. Andorra, els andorrans, podem dir que som trilingües. La ubicació geogràfica, Andorra, prou ho sabeu els que hi passeu, per què hi passeu, què hi aneu a fer. En fi, comprar, no sé si us quedeu al pas de la casa o si entreu més endins, però en tot cas és un lloc de pas, de refugi, i aquí també parlo històricament, de treball. Uns fluxos migratoris amb una immigració i unes onades realment molt marcades, i ara dono un cop d'ull al 1929 en faça, la primera gran onada migratòria que va tenir Andorra. Turisme, som conscients, realment ho som, els andorrans, som conscients que el turisme, aquest sector terciari, és el motor del nostre país, que hem passat d'un sector primari a un sector terciari. Doncs qui diu turisme diu, amb aquesta onada migratòria, presència de moltes cultures, de moltes llengües, i una adaptació natural indiscutible per a un moment donat canviar de llengua o utilitzar l'altra llengua o adaptar-se a l'altre equilibri. Que és comercial o no, però en tot cas la realitat hi és. Ho fem i som així. I evidentment els sistemes educatius, que és la riquesa forana que també tenim. Cert que és en debat, es podria discutir sistemes educatius. A Andorra tenim molts sistemes educatius on és servir, on per choisir, en funció del que a nosaltres ens interessa o volem o el nostre recorregut. Ho veurem després. Podem escollir un sistema educatiu francès, espanyol, andorrà, congregacional, podem anar més cap al privat,
i tot això en currículums diferents. Veureu que això també és una presència que condiciona un model al futur ciutadà andorrà. Doncs aquí, si amb aquests aspectes en traiem un perfil, podem dir que aquests andorrans tenen costum de practicar una gimnàstica lingüística habitual, amb una capacitat d'adaptació necessària, tinc ganes d'insistir en l'aspecte natural i inqüestionable, evident. Doncs a partir d'aquí ja, no sé si estàs d'acord, és una cosa clara i... Com que són aquestes dues puntes d'aquest petit mapa del senyor Becat que us he presentat abans, m'agradaria anar cap a Catalunya Nord perquè també em remena per viure aquí des de fa prop de 20 anys. Doncs aquí és un context diferent, em permeto fer paral·lelismes o comparar o contrastar, però és un context amb una trajectòria forçada. Per què dic forçada? Perquè segur Catalunya Nord s'ha vist condicionada o forçada a seguir un camí que segurament era aliè a la seva pròpia voluntat, amb uns elements exteriors que li han fet mal, podem dir. I aquí si repassem de manera molt ràpida i molt esquemàtica, ho sabeu, el Tractat dels Pirineus marca una escissió, sempre del punt de vista pensant en les llengües i aquí particularment amb el català. Doncs al segle XVIII, l'edicte reial, la prohibició del català, l'arribada de l'escola Ferri amb una escola laica i en francès, doncs pautes molt clares. El que ens preocupa més i és el que arrosseguem encara avui dia és aquest tall de transmissió lingüística intergeneracional que ha derivat en un procés d'impregnació que ha generat un autoodi, que és l'autoodi del qual en sentim les conseqüències i que existeix encara, doncs podem dir a partir del segle XVIII, i que la gent amb aquest rebuig, podem dir, s'autoaplica. És a dir, hi ha un rebuig envers la llengua catalana que podem matisar, evidentment, però que és present i les conseqüències es veuen avui dia. Evidentment, això genera una absència lògica del català en l'àmbit familiar, això és el que ens fa més por, això és el que ça nous fait paniquer, vraiment, això és un gros problema. I aniria també cap a... Hi ha una noieta allà que aquest matí deia, parlaves d'estar convençuts, no convençuts. El que és curiós és que diuen ser convençuts, inclús militants, hi ha coses que no les apliquen. Això és el que feia referència. Això és el que realment fa més por, més ràbia, i dius, doncs clar, qui m'he de creure i quin camí realment seguir. Això és una mica provocatiu, 2100, què fem? Seguim el mateix procés que el llatí, renaixença o desaparició total, estan les nostres mans. Doncs si haguéssim de treure un perfil d'aquí, jo no m'estic... Ja t'avisaré. El perfil és que estem en un estat de llengua en recessió i el que és extraordinari, i ho dic una mica irònicament, és que la comunitat n'és conscient, la comunitat tot això ho té molt clar, ho sap, observa, inclús participa en aquest procés de recessió. La gimnàstica lingüística, ja us puc ben dir que aquí és poc habitual, malgrat que hi hagi una demanda, una voluntat i una necessitat d'obertura. És a dir, això existeix, no ho podem endreçar dient que això no és una realitat. Però, vet aquí. Doncs, societats plurilingües, aquí també goso una mica fer un contrast, és una mica per guanyar temps també, que ho poso a la mateixa lloc que les poso les dues, i és que, doncs tenim un estat sobirà a escala humana, que és fronterer, Catalunya Nord és un departament fronterer. D'andorrans en tenim un 36%, funció de les darreres dades del 2016. Clar, ho veia a la Lava i l'Ac abans, de nascuts a Catalunya Nord un 40%. S'hauria de veure aquest 40% com en són de catalans, com no en són, com se senten. No és perquè han nascut aquí que s'han de sentir catalans. I prou ho sabem els que han fet enquestes que
assolim uns resultats a vegades una mica decebedors, no per la persona, sinó perquè això genera un problema, una problemàtica a la suite. Tenim més d'una llengua en comú. Aquests dos territoris, a part de tenir un passat històric molt similar, molt proper, aquí no parlem amb la diplomàcia i els càrrecs polítics, representants del copríncep i demés, però tenim més una llengua en comú. Doncs el català, evidentment, el francès, el castellà, només aquí el castellà sempre s'ha après a l'escola, molt abans que l'anglès vingués a prendre una certa plaça important en les mentalitats de les persones. I tenim en comú l'anglès, el que passa és que aquí l'anglès és un pànic, és un enemic, és un perill, qui no pren pas notre place, surtout. Cosa diferent a Andorra, que és un aliat, és un menester i és, ho veurem més endavant, la plaça que es demana a Andorra per l'anglès. Doncs, en definitiva, a Andorra hi ha una llengua pròpia i oficial, única, és el català, ho diu la Constitució, doncs l'article 2. Tenim 3 llengües històriques de referència, és a dir, català, francès i castellà, i 5 llengües de referència actualment, que és l'anglès i el portuguès, que és present, és omnipresent, perquè es proposa a l'escola, tot i que no hi ha potser massa inscrits, per això a l'escola andorrana me deia un professor l'altre dia que l'han deixat de proposar com a opció, com a matèria extraescolar, però hi és. Clar, això ens genera més predisposició al plurilingüisme, que és la temàtica que avui ens interessa. Quan dic 5 llengües de referència, ara em fa pensar, i com que el tinc aquí davant, ho sento, a la pàgina web del Consell General. El Consell General, ho sabeu, és el Parlament d'Andorra, doncs en diem el Consell General. La seva pàgina web hi teniu 6 llengües. El català, el castellà, el francès, l'anglès, el portuguès i el rus. Perquè de russos ara mateix, Andorra... És de l'Ostra. És de l'Ostra. És oficial de l'Ostra. Vet aquí. Doncs elles hi són i això sí que no ho denc perquè és una inquietud, correspon a una inquietud i una realitat. Catalunya Nord, tornem-hi, doncs, llengua històrica pròpia i regional, el català, on era? Una llengua de la República que és exclusiva i, evidentment, excloent de la resta, el francès, i, evidentment, una menys predisposició al plurilingüisme, ja que observem realment una molt poca generositat envers les llengües. I quan dic generositat em parlo també humanament parlant, i aquí ens podríem passar una bona estona a l'entorn d'un cafè explicant anècdotes. Això és un clin d'ull. Clar, evidentment no tenim correspondència bilingüe, però a Andorra, al Principat d'Andorra, aquí baix... Per què rius, Sílvia? Perquè em fa gràcia. No, però pot explicar, si vols. Doncs, de fet, els correus espanyoles i l'Imposta francesa venen a resumir, a materialitzar visualment, materialment, és més tangible, aquesta realitat o inici de realitat plurilingüe que tenim a Andorra. És a dir, és veritat, el servei de correus a Andorra encara, des de temps remots, continua sent el de l'Imposta francesa i els correus espanyols. Que a més, amb això tenim una situació particular, perquè nosaltres no hem pagat segell mai per enviar una carta a l'interior d'Andorra. Ara sí, Ara sí, fos anys que sí. Ara es paga per tot. Però, clar, tampoc teníem codi postal, ara en tenim, a l'interior de les parròquies. Doncs, a poc ens hem anat, podem dir que ens hem anat repenjant, no? Vull dir, això està fet, perquè a vegades ens queixem una mica això, que si els coprínceps, però en el fons també hi ha una part que ens va prou bé. Doncs no sé si caldria una bústia de correus o corrents, però en tot cas vet aquí una cosa que és al carrer i que, com us deia, és la materialització d'aquest plurilingüisme.
Després, just també dins d'aquesta materialització, potser més a través de les enquestes, just dues diapositives, i és que tenim a l'enquesta, la senyora Franquesa en parlava aquest matí de les darreres enquestes que ha fet la Generalitat, dels coneixements sociolingüístics i la població d'Andorra 2014, la Bailac us ha parlat de la mateixa enquesta per aquí el 2015, demanem, plasmem aquestes 5 llengües, és a dir, aquestes 5 llengües venen a ser una realitat. Doncs mitjana de coneixement de cada llengua, i voilà, tenim totes les competències lingüístiques, però tenim el català, el castellà, el francès, el portuguès i l'anglès. Multilingüisme present a la societat. Llengua habitual, també estem variant, combinant aquestes 5 llengües, doncs, vet aquí, ho diu l'enquesta, doncs és una realitat. Llengua de referència i llengües referents. Abans, el que m'agradaria intentar explicar-vos aquí, i és una mica el que l'Artur ara també us n'ha parlat i crec que s'hi pot associar bastant ràpidament, és que, la frase potser és molt dràstica, a Andorra els parlants organitzen els seus usos lingüístics de manera ordenada. Ara us explicaré el que vol dir això de manera ordenada. Lluny de pànics diglòssics o de substitucions lingüístiques. És a dir, que això genera una funcionalitat de cada llengua a l'interior d'aquesta societat multilingüe. Què vull dir per això? Vull dir que el moble, i per això m'agrada aquesta calaixera que he posat abans, aquí baix, el moble a Andorra sembla ben endreçat. Quan dic això és que me dóna la sensació, per visquer-ho de primera mà, que cada llengua té una compartimentació en la funció social. D'acord? És a dir, tot està ben endreçat, doncs aquí hi poso l'anglès, aquí hi poso l'andorrà, és broma, el català, aquí hi poso el francès, i les unes ne peuvent pas se piétiner avec les autres. És a dir, jo no et puc xafar, no et puc agafar aquest terreny. Clar, això és un matís potser molt irreal, però crec realment que funcionem així. Això vol dir que la societat andorrana sí que té preocupació pel seu català, però és que no està ni obsessionada ni té aquest pànic que podem sentir potser sovint de l'altre costat, o aquí seria diferent, però no hi ha risc de perdre el català. Ara, ens hi preocupem, evidentment, ho seguim tot al peu de la lletra, tenim un servei de política lingüística, vigilem la variant com se diu a la tele, a la ràdio, vull dir, tot ho vigilem amb lupa, però vet aquí, tenim, i ara us ho explicaré perquè històricament, tenim aquesta tranquil·litat. Pas de stress, però també a la guai. A Catalunya Nord hi ha la diversitat, aquesta diversitat sembla poc ja acceptada i poc endreçada, potser sí que cadascun estigués endreçat als seus que això no vol dir que entre elles a darrere del moble no hi hagi aquesta interrelació i connexions. Però a Catalunya Nord la diversitat sembla poc acceptada endreçada per por a aquesta substitució lingüística. I és que què passa? Que aquest estat francès és especialista en minoritzar llengües, no? Precisament per ser especialista en minoritzar llengües, sap quina condició ell es pot trobar si se troba amb el francès com a llengua minoritzada. Doncs, si podem evitar el contacte amb qualsevol altra llengua per por que això ens passi a nosaltres, oi són loin de là, c'est sûr. Però, psicològicament, si haguéssim de traçar un perfil d'aquest estat, ell actua de manera justa, és normal, té por, es protegeix, no l'estic defensant, però vet aquí, ja us dic, genera una sèrie de llengües minoritzades i ell mateix té por de. Doncs, en aquest procés minoritzador és normal que hi hagi inclús una alienació lingüística envers el català. Aquestes dues xifres, potser us recordeu, la Bailac n'ha citat algunes aquest matí, i és que en aquesta darrera enquesta penseu que l'1%, perdó, 1,3%, el català, la darrera enquesta de Catalunya Nord, és 1,3% la llengua habitual, 1,3%. I el 0,7% són les famílies que parlen en català als seus fills. Doncs estem amb un 0, estem a baix de tot. Doncs clar, és la reflexió de pànic
I aquesta diversitat poc acceptada just me fa pensar també en una conversa que hem tingut dinant. I és que una companya me deia ahir és que la meva filla a l'escola Prever de Cabestany fa bilingüe, se troba a CP, i li han proposat de fer, no ho tinc ara aquí al dia, li han proposat de fer l'any que ve una llengua opcional, que aquesta llengua opcional pot ser l'algerià, el turc o el marroquí. Clar, el que dèiem, si s'encanta, perquè, ostres, l'estat francès s'està preocupant per aquesta comunitat que podria estar incloent aquesta possibilitat de tenir llengües altres opcionals, doncs seria entre 1 hora i mitja i 3 hores per setmana. Però clar, aquesta mare diu, i per què no farien l'espanyol? I per què no farien l'anglès? Doncs és un entremig de... i una sensació també que deien potser és una manera de l'estat francès per callar, per calmar i per dir no, veieu, això ho estem incloent, ho estem prenent en compte. Però clar, és un comptagotes una mica fals, no? Podem dir. I potser aquest mòbil sí que l'utilitzaria en el cas de Catalunya Nord o de l'estat francès per dir que les llengües queden arxivades i el calaix no es torna a obrir més o quasi o ben poc. Abans. El panorama educatiu, el panorama del sistema educatiu a Andorra també relligant-lo amb aquesta presència multilingüe, i és que les dades de fa un parell d'anys tenim l'escola andorrana, el que us deia abans, l'escola francesa, les escoles congregacionals. Jo expressament distingeixo l'escola congregacional, ara us explicaré per què, l'escola espanyola pública i l'escola espanyola privada. Aquestes dues, ara mateix, ja no són, com ara ho estic plasmant aquí, degut al nombre molt reduït d'inscrits a l'escola pública espanyola, s'ha decidit de, perdoneu, aquesta sí, aquesta, s'ha decidit de privatitzar-la. Doncs ara tenim... Dos privades? No, perdó, l'escola Maria Moliner. Sí. Tenim, ara, els Caldes d'Engordany. Sí, és a dir, s'han tancat les escoles perquè no hi havia prous inscrits. Jo no disposo encara de dates. Recordo que a l'inici del curs el ministre d'Educació Jovent no donava tampoc massa informació perquè, clar, és un projecte, és el primer any que el projecte s'està fent. L'escola espanyola privada sí que aquí a l'origen, al Col·legi dels Pirineus. Que és espanyola sense ser-ho, perquè sí, clar. És en anglès vehicular. Sí, però sí, doncs això ara ho diré. Doncs, escola andorrana. A l'escola andorrana penseu que fins fa poc hi havia presència de 2 professors, d'acord? 2 professors, que és el professor de francès i el professor de català. Doncs 2 professors presents a l'aula, d'acord? Amb el PREMSEA, que és un pla de renovació i millora del sistema educatiu andorrà, aquests professors han anat desapareixent i les llengües, l'enfocament de les llengües s'inclouen en projectes com el que tu has explicat abans. Doncs escola andorrana podem dir en català, però en presència d'altres llengües. L'escola francesa és immersiva en francès, d'acord? Com lycée français à l'étranger. Les escoles congregacionals, per què la distingeixo? Doncs que aquesta diàpol hauria de tornar a fer potser. És que són les escoles del Copríncep i són escoles que tenen la llengua vehicular al català, però que segueixen el currículum de l'altre costat, doncs del exterior. La majoria de Catalunya. Ara és Catalunya. Sí, però ara ha passat d'acord. Però clar, no correspon, històricament en tot cas, però ara clar, si bé les escoles del Copríncep seria lògic que el Copríncep català s'hi associen tots aquests elements d'identitat, i l'escola espanyola pública, que sempre s'ha fet en castellà, i ara Maria Moliner té un punt bastant que uneix cap a l'anglès, com explicaren, però és veritat que jo per ara no en sé gran cosa més, no us en puc dir. I l'escola dels Pirineus, doncs l'escola més que res del currículum, perquè no us... Doncs clar, aquesta realitat, penseu que quan
quan un pare vol inscriure el seu fill en un sistema educatiu escolar, doncs s'hi barregen moltes possibilitats, molts graus de representativitat a nivell de la seva vida o de més per inscriure el fill en una escola realment pots escollir la que et vagi millor. I això és una realitat. Tornant al català a Andorra, per dir-vos que hi havia aquesta espècie de tranquil·litat, i és que el llibre d'actes del Consell General, el 1898, los síndics manen imprimir els passaports i guies amb el llenguatge català i no castellà per ser aquell el propi idioma de les valls. És a dir, aquí ja comencem a sentir aquest esment de el català és l'idioma de les valls. 40 anys més tard, llengua oficial catalana, doncs qualsevol súplica adreçada al Consell General haurà de ser redactada en la llengua oficial catalana. I a poc, imagineu-vos, 93 amb la Constitució, aquest article que us parlava, 99 la llei d'ordenació i el Reglament Brut de la Llengua 2005. És a dir, és tard, és proper, tampoc no fa gaire, d'aquí aquesta necessitat de legislar quan realment ho cal. Doncs, clar, quan se retroben al pas de la casa amb tots els retos en francès, doncs m'explicaven la política lingüística que era una de les feines més feixudes, més pesades, allà on hi havia més sancions, perquè clar, cal canviar, modelar. El que us volia dir també aquí és que el portuguès, em confirmaven la setmana passada que el portuguès a l'escola andorrana ha anat minvant per la poca presència d'inscrits, però ha sigut, de cara al conveni d'educació que hi ha, una llengua també presa en compte. Aquí us n'ha parlat de la Bailac i segurament el Francesc Franquesa també us en dirà més. I és que tenim un sistema educatiu restrictiu, les xifres són molt pobretes per la presència del català. Veieu, per la primària tenim el 25% dels alumnes de Catalunya Nord que fan català i per la secundària un 6,6% dels alumnes. És molt pobret, és molt poquet i, clar, a partir d'aquí us recordo que fa poc hem tingut la reforma del col·legi i el que és impressionant, el que és decebedor, el que és molt, molt trist, és veure com una cosa que és de calaix, doncs la presència del català aquí, es discuteix pels caps d'establiment, és a dir, negocien per fer menys hores. Com és possible que una cosa tan evident hagi de veure's afectada, discutida, hagi d'entrar en debat? Vull dir, és que no s'hauria ni de plantejar, no s'hauria ni de dir, és a dir, nous n'avons pas le choix. Però clar, això no és així. Doncs hi ha un fre i una lluita interna per suprimir una cosa que ja és feta. I això és allorissant de veure que estem en un debat que no hauria ni d'existir. Em fa pensar també en un dels especialistes que coneixeu, que és Fishman, que diu que l'escola, com a eina de recuperació lingüística, té una capacitat molt limitada, diu, contràriament al que molts activistes lingüístics han cregut tradicionalment, per a influir en aquests processos de substitució. Bé, és un sí, és un no, però vet aquí. En tot cas, ens agradaria fer més feina amb l'escola del que estem ara assolint. I un dels aspectes per observar una mica de prop les escoles i per haver fet alguna que altra enquesta, em fa pensar en una de les enquestes que vaig realitzar a l'escola Arrels, que és l'escola pública immersivo bilingüe aquí a Catalunya Nord, doncs maternal i primària. Si els pares inscriuen, pares que no parlen en català, si els pares inscriuen els seus fills en aquesta escola, diuen la majoria, és perquè el català pot servir, perquè és un projecte de futur, perquè això pot aportar alguna cosa al seu fill. Clar, la cosa que els fills ara, si tinguessin els graus de seny que un adult, podrien retreure als seus pares és que, clar, un infant necessita tangibilitat i pragmatisme. I això, amb la llengua catalana, els nens no ho tenen. És a dir,
aquesta realitat que viuen a l'escola, quan surten després a fora, al si de les seves famílies no tenen el francès, la majoria, però clar, ui, ha sigut aquí el català, però tenen una desconnexió amb aquesta societat, amb la seva família. Doncs el fet que els pares, que està molt bé, però que els pares els apretin, els obliguin a seguir aquest currículum lingüístic, penso que ara per ara ells, si estan deslligats d'aquesta realitat, poc creients o poc adherents o poc actius els estem fent. Doncs poca credibilitat i possiblement poca adhesió, i d'aquí potser una de les mancances que aquest projecte de l'escola en català, que té molta força i que és molt digne i amb molta voluntat, doncs encara no aconsegueix assolir un 100%, que és el que a nosaltres ens agradaria. Just un incís molt ràpid, i és que he oblidat la Universitat d'Andorra. La Universitat d'Andorra, just ara així ràpidament, ha posat en plaça un pla d'acció per al multilingüisme, i doncs és una universitat d'Andorra. Andorra té certes especificitats que no es troben en altres territoris. És un extracte d'aquest pla de parla catalana. El català és la llengua oficial del país i per tant la llengua principal de la docència. D'una banda, d'altra banda, en estar inserida en la societat tradicional plurilingüe, la Universitat d'Andorra és una universitat intrínsecament plurilingüe. Tots els seus membres tenen plena competència com a mínim en dues llengües i molts d'ells en parlen una altra o més d'una altra. Això vol dir que, segons l'article de la Llei d'Ordenació de l'Ensenyament Superior, el català és la llengua pròpia de l'ensenyament superior públic d'Andorra i s'han d'establir programes de foment d'altres llengües que poden tenir el caràcter de llengua vehicular en el desenvolupament de programes docents i de recerca. Ara mateix, en el darrer edicte, un dels darrers edictes per accedir a ser professor a la Universitat d'Andorra, ser professor d'anglès o tenir la llengua anglesa com a nivell nadiu era un dels requisits primers. És a dir, de preselecció, si no, no entraves. Doncs a partir d'aquí us deixo ja imaginar aquest... I, doncs, en el marc de les... Doncs, prenent en compte, Andorra, en el marc de l'Espai Europeu d'Educació Superior, es fa necessari formar estudiants universitaris que tinguin les eines necessàries per seguir els seus estudis o treballar en qualsevol país d'Europa. I en aquest context, evidentment, l'anglès hi té una plaça. Però no podem negar que sigui una inquietud, una realitat i un projecte, una necessitat. Ara, de cara a les, i ja anem acabant, a les actituds i creences lingüístiques, i aquí faig referència a aquest barregem llengües que esmentaves abans, ça va pas. C'est pas bon per l'enfant. Fem-ne una, després fem-ne una altra, encara ho sentim, eh? No, jo no inscric la meva filla a l'escola catalana perquè jo vull primer que aprengui el francès. I tots aquells pares que encara ara reneguen una mica, tot i havent apuntat el seu fill a l'escola catalana, de dir, no, mais c'est que je dois faire, c'est moi qui dois faire le français, t'imagines? Tous les soirs on lit en français. Clar, jo pensava, uau, jo no ho estic fent, això. Doncs, és com un pànic. En tot cas, la langue és un bon bâton, com deia, és una citació ara mateix que no us diré de qui és exactament, però és un bon bâton dans tous les sens. Doncs, quan dic de la competència lingüística, la competència comunicativa, d'acord, sabem parlar aquesta llengua, però qui, com, quan, en quin context l'estem parlant. I aquí torno a evocar aquesta barreja, i és que jo sóc una de les primeres víctimes d'aquesta realitat, que la tinc molt assumida, però us dono una sèrie d'exemples que són uns diferents graus que s'haurien d'endreçar. Alors, quan molt propi a una gran part dels andorrans, doncs, tenim consciència, a vegades fem aquesta barreja o introduïm una altra llengua perquè tenim consciència del prestigi de cada varietat lingüística, potser més elegant.
A vegades perquè volem assolir un efecte, que pot ser un efecte humorístic, no? Això crec que molts ho fem. Simplement perquè volem demostrar que en sabem i que sigui anecdòticament i això ens puja una mica l'autoestima. Perquè formulem manlleus, lèxics, cals morfosintàxics, a vegades pronúncies amb accents i això és molt conscient també, simplement perquè és fruit de l'espontaneïtat, per això us dic que sóc una de les primeres víctimes perquè jo estic aquí dins. Invencions sintàxiques, doncs en creem de neologismes, us asseguro que és que tu l'as apunté, això surt, pot ser, però és un neologisme no acceptat. Significació d'una paraula inexistent o no prou adaptada en la llengua de referència. Què vull dir per aquí? Són les crosses lingüístiques que dic jo, és a dir, jo no he trobat en català l'equivalent de a la limite, no me, quand même. Això no m'ho trauran mai, és que és... Clar, i aquí procurem ser més encertats. I aquí relligo amb l'engruna de pedagogia que deia abans, és que a més sabem que ens fem entendre. Ho sabem, som conscients que, a part de ser una crossa per nosaltres, deriva en un altre àmbit de cara al que m'està explicant. I aquí he agafat simplement una acrobàcia al quotidià que jo penso que és una acrobàcia que fa poc mal, és poc dolorosa, i és que és el que tinc a casa. A casa meva, si veniu sentireu això, a mi Lluïsel, no, perquè l'altre dia et va quedar una mica soso. Jo m'havia posat potser insípid millor, no? Però clar, Camí Lluïsel, clar, jo observo que a casa meva és el francès i el català, més el català, però són presents quasi amb un, anem a dir el francès un 30 i un... però quasi estan al mateix nivell. Després, aquí parlem doncs del francès al català. Un altre exemple amb el castellà, ja els vaig dir que em donessin els papers i clar, se lo pasaron por el forro, no sé, és que vaya tela. D'acord? Doncs els renecs, la manera de reaccionar, recusa el castellà. Alfons, carai, ho sento, no n'he posat d'altres, però jo és que estic fent aquí el perfil d'una persona que és el meu home, que barreja aquestes llengües a casa quotidianament, realment. Doncs els renecs molt sovint són en portuguès i per tant ell no té cap origen en relació amb el portuguès. I després hi ha la llengua que s'utilitza, que és l'anglès, per intentar que els nens no ens entenguin. Doncs your daughter doesn't finish the meat. You will try to speak with her. Ok, you try. Vale, sí. Què heu dit? Doncs, clar, són llengües, és que som compositors, agafem diferents games, doncs componem amb diferents notes, però esdevenim realment compositors de comptoir, peut-être de molt baix nivell, però en tot cas utilitzem aquestes eines... Sí, això segurament no ho diria, segons en quin context. Penseu que parlar el portuguès no és... pot representar en funció de quin context alguns prejudicis i alguns estereotips a Andorra que jo sé que això ell no ho faria segons davant quin. Domajo a mi. Doncs tenim vaig molt ràpid, una certa relació entre les llengües que és moderada i modelada per cada persona, doncs fa que aquestes llengües a Andorra siguin indissociables. Catalunya Nord també beneficia d'aquesta suma. Quantes vegades hem sentit no, és boig, tu sais, tu l'as vu, no, és boig, però clar, és que no té tant prou pes, no s'hi compta prou amb aquesta altra llengua que vindria a ser el català, doncs no és percebut com una riquesa, sinó en el marc de la minorització. Doncs sí, deia que canvi de llengua, negligència i incompetència, a vegades també, ho deies abans, se pot percebre com no en sap de parlar, per això que té recurs a una altra, agafa la crossa d'una altra llengua, doncs poca riquesa lingüística, però jo francament penso que el canvi de llengua sense prejudicis ni complexos és una voluntat assumida i és que és una més riquesa lingüística. I aquí acabo amb aquesta diapositiva, la Mònica Barreras, que segurament veureu i escoltareu demà,
en tots aquests conceptes de viure i assumir el plurilingüisme, facilitat d'interrelació, més cohesió social, menys diferències, doncs menys prejudicis, llengua prioritària, identificació, consciència i lleialtat lingüística. Ella ens proposa de repensar-nos, i és el que jo també us proposo, doncs, haver-nos de repensar ens fa sortir de la inèrcia, del territori conegut i falsament estable, ens fa tornar a mirar al nostre voltant des d'una nova perspectiva. Són factors molt potents que ens haurien de permetre construir entre tots un futur en què tota societat es comprometi en la revitalització del català. No perdem de vista que això fa servei al català, s'ha evocat abans diferents vegades, sense demanar a ningú l'abandonament de la pròpia llengua. El multilingüisme real, no el que es limita a afegir l'anglès, ens fa rics culturalment i ens pot fer competitius també econòmicament.